Jo crec que en clau local la primera dada és que els partits que avui governen Molins de Rei, els partits que avui retallen a Molins de Rei han perdut vots, han perdut percentatge, i els partits que estem a l'oposició i que encara avui tenim il·lusió i fem propostes per anar millor, hem incrementat el nostre nombre de vots. I, home, jo crec que sense Iniciativa per Catalunya Verds aquestes eleccions no s'hauria pogut parlar de política. Només hauríem parlat de banderes i de debats nacionals que són importants. Vull deixar molt clar que el Parlament de Catalunya ja tenia majoria suficient per poder haver tirat endavant un procés d'autodeterminació, i que el que s'ha demostrat és que aquesta estratègia de la tinta del pop del senyor Artur Mas i Convergència per intentar que no parléssim de les seves retallades els ha anat malament. I sense cap mena de dubte, torno a repetir, ha estat Iniciativa qui ha fet que avui a Catalunya els qui retallen siguin més petitets que abans de l'11 de setembre.